Jo crec que avaluar és important i és important també concebre-ho com, no com una activitat de ressonàncies acadèmiques que té, que és dir si el programa funciona bé o notable o excel·lent, o si suspèn, sinó justament el que es tracta és de crear coneixement, no? De saber coses sobre el que està passant, coses que permetin rendir comptes cap a la ciutadania, que permetin aprendre'n i que permetin, doncs, anar prenent decisions per anar millorant el programa a mesura que es va implementant. La primera qüestió que és important, jo crec que és tenir en compte que és un programa una mica difícil d'avaluar, perquè normalment quan parlem d'avaluar estem pensant en avaluar impactes. Llavors, quan volem avaluar impactes, necessitem primer tenir un programa una mica concret i després tenir una idea de a què li diem impacte, no? Si volem saber si un determinat programa ha generat un determinat canvi, sobre quina dimensió exactament. I el pla de barri, justament pel seu disseny, no és del tot concret sobre què farà, perquè part del pla de barris és que es vagi construint col·lectivament. I això també vol dir que dins d'un marc, però diferents actuacions poden tenir objectius diferents. En aquests programes, doncs, és una miqueta més complicat. Però tot i així s'han de fer coses, perquè dèiem que és important generar coneixement. Llavors, jo crec que les coses que es podrien fer, que seria interessants fer, seria, en primer lloc, ser una mica estratègics, que vol dir no pensar que s'ha d'avaluar, ja està, i deixar-ho dit, s'ha d'avaluar, sinó fer preguntes concretes, i què volem saber, no? Perquè tenim recursos i temps limitat per avaluar, doncs es tracta de ser una mica estratègic sobre quines són les preguntes més interessants. Després, pensar que a vegades les preguntes interessants en un programa d'aquest tipus no són preguntes molt sofisticades, sinó és què està passant, no? Què s'està fent concretament, quines dificultats s'estan trobant, quines adaptacions s'estan fent. Al final, quan un impulsa un programa, projecte que s'ha d'anar construint sobre la marxa, doncs una de les tasques és dir què hem construït al final. I l'altra qüestió és intentar fer algunes preguntes d'impacte. Jo crec que es poden fer, especialment perquè s'espera que en el marc del pla de barris, doncs, es facin algun tipus de projectes ja més concrets, amb objectius més tangibles, quantificables, doncs aquí es tracta de poder fer alguna avaluació d'impacte. En aquest cas, el repte és sempre és triple. És dir, en primer lloc, a què li diem impacte, no? El constructe. En segon lloc, això que hem dit que li diem impacte, com ho mesurem? I aquí es tracta de trobar, doncs, allò que normalment se'n diu indicador, de mesurar d'alguna manera, i això, doncs, no sempre és fàcil perquè no sempre hi ha dades i si no hi són, hem de crear. I la tercera qüestió, que ja és una mica més, pot sonar una mica esotèrica, però és la qüestió sobre com fer inferències causals. És a dir, tu tens un programa, tu hi ha algú que t'interessa generar un canvi, per exemple, jo què sé, no? L'impacte sobre que fos el nivell de renda de la gent, no? El nivell de renda puja i baixa en pes per moltes coses, i una d'elles, però no la principal, és les actuacions que pot contenir el pla de barris, no? Doncs llavors es tracta de veure com pots determinar fins a quin punt tu hi has contribuït, és a dir, en pes per l'evolució de l'economia, del mercat laboral, de la situació general de la ciutat, la situació de la gent, doncs, pot millorar o empitjorar, i es tracta de veure de tota aquesta millora o empitjorament, quina part tu has contribuït a determinar el canvi. Llavors això és una mica més complicat que seguir indicadors, és el tercer pas, no? Que li digui que èxit, com ho mesuro, i en tercer lloc com ho faig per veure quina és la influència que el meu programa ha tingut sobre aquest paràmetre en concret.